Hola, sóc Pau Benavent i avui parlarem de cultura popular, música d'arrel, comunicació i molt més amb Francesc Buixeda. A les 10, a Virus Popular. Vols que les toqui? Sí, vull cantar, vull cantar una cançó. Ui, cantar, jo cante, jo que sóc com un ànec cantant. Però, doncs, ostres. Entraurien en l'AFM.